gent gran, autonomia, alimentació i xarxes comunitàries de suport i dinamització del teixit comercial. Nosaltres som la Fundació Alícia, el Laboratori de l'Alimentació Responsable, on un equip interdisciplinari entre nutricionistes, antropòlogues, tecnòlogues dels aliments, científiques i xefs creatives treballen i fan recerca per trobar solucions perquè tothom mengi millor. Amb el nostre projecte el que volem és allargar l'autonomia de les persones grans i millorar la seva qualitat de vida a través de l'alimentació. Per nosaltres els impactes a la ciutat són la reactivació del comerç local, la creació de xarxes i sistemes de governança, la millora del sistema alimentari i donar més qualitat de vida al barri. El veiem fàcilment integrable en altres polítiques i iniciatives que ja estan en marxa a la ciutat i amb la incorporació del sector privat, és a dir, la restauració i el petit comerç, considerem que té un llarg recorregut i és bastant sostenible.